Aquest vespre, a partir de les 8, se celebra la gala dels Premis Circòlica, els Premis del Circ de Catalunya que arriben enguany a la seva 14a edició. Aquesta festa del circ es farà a la carpa de l'antic Circ Reluí, instal·lada al Port de Barcelona, i entre els nominats hi ha una producció de La Xarxa i TAC12. Es tracta de Rocket Talent Fest, una sèrie sobre el món dels pallassos. El seu coprotagonista és el David Sancho. David, molt bon dia. Hola, Teis, bon dia. Com estan els ànims de cara a aquesta nit, aquesta 14a edició? Bé, estem tranquil·lots, com sempre. Els pallassos sempre anem a tope, però per dins sempre va un rau tranquil. Calma, si no, no aguantaríem. Recorda'ns, pels que no estiguin al cas, vosaltres competiu en la categoria de millor iniciativa per a la promoció i la formació del circ. Sí, així és. Però en aquest cas és per la promoció, no? Per la promoció, havent fet una sèrie de televisió, una sèrie pionera, una sèrie que mai havia, quant a contingut, mai s'havia parlat d'aquesta manera del món dels pallassos i de les pallasses, d'una manera partint de la ficció, però que també hi ha un contingut periodístic important amb diferents entrevistes a professionals de primera línia. Explica'ns també, perquè no ho hagi vist, què és Rocket Talent Fest, aquesta sèrie? En què consisteix i qui són els seus protagonistes? Bueno, Rocket Talent Fest és una sèrie de 12 capítols, de 25 minuts de durada, que és una producció de La Xarxa amb TAC12, i és una sèrie de ficció, és un relat que és una mica autobiogràfic, que nosaltres som pallassos que ens dediquem a això, i són uns pallassos que són tan dolents, que els acaben despatxant. Això és autobiogràfic? Això segur que no ho és. Aquí segur que no hi ha coincidència. Els acaben despatxant del circ i aleshores intenten reintroduir-se en el mercat laboral. Això passa per un costat. La segona cosa que passa quant a trama és que el seu psicòleg els convenç una mica perquè vagi a parlar amb diferents pallasses i pallassos, perquè ells no tenen cap problema. En veritat el que està passant és una mala ratxa i el que han de fer és posar-se al dia i anar a parlar amb altres pallassos que els expliquin quin és el seu secret de l'èxit. Aquesta és la segona part de la trama, i la tercera és un concurs de talents. És un concurs de talents així una mica freak, a l'americana, de televisió local aquesta, això dels Estats Units, una mica rònega, una mica, saps, mal feta, i aleshores ells no volen participar, i n'hi ha un dels dos i l'altre sí. Aleshores aquestes tres trames es van solapant durant els 12 capítols i cada vegada al principi neixen en paral·lel i finalment es van unint totes, no? Aquest és una mica el joc del pallasso, no?, que hem volgut jugar la Rita i el Boca, no?, que som els membres de la companyia Passa Barret i que hem fet una bestiesa com aquesta. Doncs esperem que vagi molt bé. No sé si coneixeu els competidors de cara a aquesta nit i si penseu que teniu moltes possibilitats de guanyar aquest premi. Nosaltres creiem que la feina l'hem fet molt bé. Sí que és molt estrany que hi hagi una categoria per la projecció del circ i la formació. Jo crec que són dues coses que són completament diferents i aleshores no acabem d'entendre massa aquesta categoria. En qualsevol cas, a nosaltres ens és bastant igual. El que nosaltres volíem, ho hem fet, ho hem aconseguit, que era fer una proposta en diagonal que parlés del circ català, que no fos només des del Camp de Tarragona, sinó que es parlés de pallasses i pallassos arreu a Catalunya, i creiem que ho hem aconseguit. Estem molt contents d'estar nominats. David Sancho, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé, moltíssima sort aquesta nit. Gràcies a vosaltres. Adéu. Recordem que els premis els podreu seguir en directe a través de la xarxa Més i a partir de 11:15 de la nit a les televisions locals. Ho deixem aquí. Tornem demà amb més informació de territori. Bon dia.